Catalunya apareix a FNAF? Doncs sí, i és que al llarg dels últims jocs de Five Nights at Freddy's ha fet acte de presència a la nostra maca, preciosa, bella, inspiradora i grandiosa senyera, creada per la sang de Guifré el Pilós. El primer exemple, de forma cronològica, el podem trobar tant a Security Breach com a Hell Wanted 2. L'assistent de la guarderia, en la seva forma de sol, va vestit amb uns pantalons que amb línies vermelles i grogues ens recorden a la bandera catalana. Però el sol no és l'únic que vesteix amb la senyera. L'Oswald d'Into the Pit porta una samarreta amb les línies en horitzontal. I com no, Steel Wool aprofitar per introduir-hi més senyeres al secret de Mímic. A la sala del show del Big Top Music Man podem veure clarament la presència de la senyera, i com a últim cas, dins del mateix joc mencionat, a investigació i desenvolupament podem trobar que la porta metàl·lica que porta el prototip de Freddy's és en realitat unes senyeres. Què us sembla totes aquestes aparicions? Us agradaria veure una FNAF situat a Catalunya? Deixem un comentari. Bona diada, catalans i catalanes!